4 anys del cas de la sospitosa mort de Mario Biondo, el que aleshores era el marit de la model i actriu espanyola Raquel Sánchez Silva. Però el tema encara continua portant cua perquè no estan clares les causes de la mort. Laura Fa, bon dia. Bon dia. En tenim més detalls i, a més, vens ben acompanyada amb un convidat. Sí. Per donar-nos més claus sobre aquesta qüestió. Sobretot perquè el cas continua molt obert a Itàlia, on els pares continuen lluitant perquè se sàpiga la veritat, perquè ells no han comprat mai la teoria del cas, que és que s'havia suïcidat, que és tal com ho va tancar aquí la policia, que es va dir que era un suïcidi. A Itàlia el cas continua obert i els pares defensen que es pugui investigar i que es pugui saber si no va ser un suïcidi, com va morir realment el seu fill. Això ho fan els pares mentre la Raquel Sánchez Silva fa veure que res ha passat, perquè els pares, fins i tot, el dia 30 van fer una manifestació, cada any es manifesten. Va ser el dia 30, no?, que es van complir els 4 anys. Sí, van fer una manifestació davant de la Fiscalia de Palerm i recorden molt el seu fill sempre. I mentre ells continuen amb aquesta lluita, sí que la Raquel Sánchez Silva sembla que hagi desaparegut de la seva vida ni la memòria del seu exmarit. Fins i tot el seu compte de Twitter, el dia 30, ella anava recordant i explicant altres coses que res tenien a veure amb el seu exmarit, i ni tan sols dona suport als seus exsogres en aquesta causa per saber realment com el que va passar, tot, no? Que és el que més estranya, perquè si hi ha alguna cosa sospitosa, tu com la dona i la persona que estimava aquella persona també estaries interessada a moure-ho, en esclarir, no?, què és el que va passar. Sí, clar. I els pares sí que porten aquesta búsqueda i un altre informe, que és el que ens porta ara el Lluís, com el cinquè informe, crec que es posa de la banda dels pares dient que no va ser un suïcidi, que el Mario Biondo, la seva mort, si més no, va ser un pèl estranya, no? Efectivament, en aquest cas seria el cinquè informe. La diferència, en certa manera, és que és el primer informe d'aquestes característiques que es fa des d'Espanya. Sí que hi havia un informe, sobretot, del professor Maurizio Cusimano, que, aplicant altres tècniques, aplicant altres maneres i altres mètodes, doncs vam arribar a les mateixes conclusions. Ell és el que fa l'informe aquest. És aquest? Aquest dibuix que tenim en pantalla, mitjançant un software molt, molt sofisticat. I què ve explicar? De la manera com va aparèixer el cos, no? Exactament. Clar, perquè el cos, per no ser gaire escabrosos, el cos, ell es va penjar d'una prestatgeria on tocava de peus a terra, on estava en una posició molt rígida i on el cap li queia cap al davant. Que això, en principi, no seria una posició natural si s'hagués suïcidat, no? Això mateix. Per això deia que hem arribat a les mateixes conclusions, tot i que hem treballat amb la poca documentació de la que disposa la família, en aquest cas, no? Que és, sobretot, el suport gràfic, molt poques fotografies de l'aixecament, de la diligència d'aixecament del cadàver. Que això és sospitós, també, perquè es van fer tantes fotografies, perquè tan tard es van enviar cap a la fiscalia, sí, no? Bueno, això, per entendre-ho, clar, hauríem d'anar al principi. El principi és que si el mecanisme de la mort, o sigui, quan s'afronta una mort, el mecanisme de la mort, en aquest cas, és una mort d'una etiologia suïcida, doncs, clar, aquí no hi ha hagut participació de terceres persones. Tot i que és una mort judicial. Quines són aquelles morts judicials? Doncs les que són accidentals, homicides o suïcides. Per altra banda, estarien les morts endògenes, o sigui, les que venen de dins com a conseqüència d'alguna patologia de la pròpia persona. Però sempre que sigui exògena, o sigui, sempre que el mecanisme ve de fora, llavors és una mort judicial. Té la supervisió judicial, la presència del metge forense i, com hauria de ser en tots els casos, la presència dels criminalistes. Que sigui com sigui el cos policial, són sempre criminalistes, poden ser criminalistes, policia científica, com li vulguem dir. I que el forense és el que hauria fet, entre cometes, malament la seva feina, potser, a l'hora de portar... En aquest cas, indiscutiblement, i ens hem d'atendre en aquest cas... A la documentació que teniu us diu això. Exacte, o sigui, ja no tan sols el paper que va desenvolupar el metge forense espanyol, el que li tocava, del partit judicial que li tocava, sinó més aviat, ja deixant una mica davant de l'escena, que hi ha molt a dir, és l'autòpsia, la primera autòpsia que es va practicar després de l'exhumació de Mario Biondo a Itàlia. Llavors, aquí el que es posa de manifest és que el metge espanyol, en el seu moment, tot allò que diu en el seu informe, que aquest informe és el que va a mans del jutge, que en definitiva és el que ha de decidir, doncs hi ha una sèrie de pràctiques medico-legals, una sèrie de pràctiques tanatològiques,
com per exemple l'obertura del crani, que és una pràctica que hauria de ser habitual sempre que sigui una mort violenta. Si ens quedem només amb això, amb l'obertura del crani, es pot constatar que això no és veritat. El crani a Mario Biondo li obren a Itàlia, per part del metge forense italià. I allà és on es veu, entre altres coses, doncs que aquest home presenta una lesió vital al crani, que és una acumulació de sang en el cervell. Això vol dir que s'ha donat un cop? Indiscutiblement. En vida li han donat un cop que li ha provocat aquest hematoma subdural que presenta en el crani. Lluís Duque, tu com entres en contacte amb aquest cas? Jo entro en contacte per un interès criminalístic, ni més ni menys. O sigui, el contacte... Tu ets especialista? Bueno, sí, jo porto 25 anys, he fet ja a la policia, i he estat molts anys, he estat 15 una mica més al cos de Mossos d'Esquadra, he sigut agent de policia científica a una de les primeres comissaries, la de Blanes, que vam tenir, i això els companys també ho poden dir, vam tenir moltes morts, d'una teologia, diversa, però concretament d'aquesta, per penjament, doncs vam tenir moltes, perquè llavors fèiem tota la comarca de la Selva, litoral e interior. I llavors jo em poso en contacte amb la senyora Eva Venero, que és la que inicia aquesta campanya a la plataforma Change.org. I mitjançant ella ens posa en contacte les dues parts, o sigui, a mi, amb la família Biondo, en aquest cas. Sobretot perquè la família Biondo està molt interessada que a Espanya també se'n parli. Que hi hagi el... Perquè aquí va haver-hi com... Vale, suïcidi, s'ha acabat i no hi ha cap més... Que has tancat. Que has tancat, no? I ells diuen, home, a veure, sisplau, que se'n parli una mica més. I ells han estat a la RAI, han fet programes especials. Vull dir, se n'ha parlat molt a Itàlia. Però Raquel Sánchez Silva té el poder, diguem-ne, de fer callar les veus en relació a una mort d'aquestes característiques? Perquè tampoc... Quina mà negra hi hauria, si no, no? No li conec perfectament el perfil, però... A veure, sí que és veritat que quan tu ets un personatge important d'un grup mediàtic, es pot arribar a que aquest grup mediàtic et vulgui protegir, no per ajudar-te, sinó per... Sí, per ajudar-te. Perquè no aportis... Perquè no pateixis més i potser en aquest grup ja no se'n parla i, clar... Estàs amb molts mitjans que ja no apareix. Sí, però no és només bloquejar aquest grup mediàtic, sinó, diguem-ne, tota la resta de la... Clar, però els altres, per no fer publicitat, algú d'aquest grup mediàtic tampoc en parlen, que això ja és una altra... Entre dos jugaven i el tercer va perdre. En tot cas, amb el que s'hauria trobat, amb el que heu estat trobant, no es tractaria d'un suïcidi, no s'ha fet bé la feina forense... Hi ha possibilitats d'obrir el cas aquí a Espanya o no? Si la Fiscalia de Palerm ho demanés, no? Sí que es podria fer, no? Obrir aquí a Espanya. Bueno, això són temes, jo, des del meu punt de vista i per la part que em pertoca, són temes que són completament diferents. Una cosa és la judicial i l'altra el que seria... Exacte. O sigui, per un costat aniria tota la via processal, o sigui, què i com s'ha de fer perquè es torni a obrir... No es torni, és que de fet mai hi ha hagut un cas Biondo aquí a Espanya. O sigui, va ser una mort suïcida. O sigui, no és ni que has tancat, és... No s'ha investigat, no s'ha investigat mai. O sigui, no ha hagut una mala investigació perquè no s'ha fet investigació. I això és important aclarir-ho també perquè des del precís moment que el metge forense estableix que la etiologia de la mort és suïcida, aquí la policia ha acabat, si és que ha arribat a començar. És a dir, no hi ha cap mena d'investigació perquè a qui li correspon. Que és el metge forense, diu que aquí no hi ha participació de ningú. O sigui, és aquest senyor que s'ha suïcidat. Ara bé, aquesta inquietud per part dels policies que van actuar en el seu moment, doncs, home, jo vull pensar que els agents de l'indicatiu Lofos 8, si no recordo malament, vull pensar que criminalistes no eren. Perquè, si no, aquestes evidències que nosaltres, o sigui, tant els italians com en aquest cas jo, i n'estic convençut, qualsevol altre criminalista o metge forense que repassi aquest material, arribaria a les mateixes conclusions. Àlex. És que jo no desconeixia quasi gairebé tota aquesta història, però pel que estic sentint, dona molt la raó al que em va comentar un director de cinema una vegada, el Sam Fuller, que em va dir els millors arguments de pel·lícules que surten de casos criminals, de pàgina, de successos, per entendre'ns, que són un retrat, moltes vegades, de la societat més implacable del que sembla. I estava pensant que tot això és un capítol de nit i dia, o sigui, directament. Sí, sobretot la part que és... Clar, ell explica aquesta part, però un cop ja decideixes que no hi ha suïcidi, s'ha de veure com ha mort
perquè ha mort, i si hi ha algun culpable d'aquesta mort, que això ja s'escapa una mica... Amb la consideració que no és ficció, diguem-ne, no? Clar, tot i que els personatges puguin semblar, no? Si fiqués el document de pel·lícula, arriba a pensar a qui li interessava que estigués mort aquest senyor... Exacte, que hi ha al darrere de tot... Perquè aquella sospita sempre, que en el cinema diem que el cinema munta històries... No, no, ell és... S'ha fet conegut per això, diguem-ne. S'ha fet conegut perquè era el marit de la Raquel Sánchez Silva, i sí que els pares tenen moltes teories de qui podria estar al darrere, però clar, això que ho diguin els pares, perquè sí que seria molt argument de pel·lícula tot el que sospiten els pares que podria... Que amb el desinterès de la Raquel Sánchez Silva l'acaben assenyalant també a ella, no com a culpable, però bueno, que alguna cosa també amaga amb tot plegat, perquè si tu veus que la cosa és estranya, perquè tu no t'impliques també en aquesta investigació, que després ja no ell s'ha percatat en l'anàlisi de com estava el cos, però després hi ha altres coses, que si desapareix un ordinador, que si informació falta, no? Tot plegat. Sí, tot plegat. Falten més coses. Es deu tot plegat, precisament el que diem, que mai va haver una investigació. Però, escolta, el joc sexual també estava en una de les possibles hipòtesis. Tu, un cop veus com ha mort Mario Biondo, podria ser també degut a una pràctica sexual? No, no, de cap de les maneres. És a dir, hi ha una sèrie d'elements tanatològics, mèdic-legals, que això no és que ho digui jo. O sigui, jo he après dels metges forenses. Jo no soc metge forense, soc criminalista forense. Llavors, qualsevol metge forense que ens pugui estar escoltant, dono per fet que et donarà la raó. Nosaltres, quan morim, comencen a produir-se una sèrie de fenòmens. Nosaltres, una persona adulta, tenim al voltant d'entre 5-6 litres de sang en el cos. Si una persona mor, perdoneu, amb la posició que estem nosaltres, i la deixem aquí, aquesta persona, la sang, la seva sang, baixarà per efecte de la gravetat i es dipositarà a les parts declivis del cos, excepte aquelles que estiguin sotmeses a pressió. Anatòmicament, en aquest moment, doncs, la que tenim sotmesa a pressió, ja veiem quina és, no? Sí. Aquí es veuria perfectament. Què és el que passa? Això comença a aparèixer cap als 30-45 minuts, en funció de la pròpia etiologia de la mort. Inhalació de gasos seria una cosa, una persona jove seria una cosa, una més gran seria diferent, una dona, una persona prima, grassa, però calculen aquesta franja horària. Què és el que passa després? Comencen a instaurar-se, però hi arriba un moment que es fixen. Què vol dir que es fixen? Doncs que on estan, allà es queden, independentment de que movem el cos. A Itàlia, no a Espanya, a Itàlia, perquè, afortunadament, els cadàvers tenen la tendència a dir sempre la veritat. Només s'han de fer les preguntes correctes. A Itàlia es veu perfectament com el pla posterior de Mario Biondo, és a dir, l'esquena, les cames, els glutis, tenen les livideses cadavèriques fixades. Què vol dir això? Juntament amb la rigidesa cadavèrica, que això ja en parla la primera unitat de policia, que extremadament té frío, són paraules textuals, presenta rigidez textual. Si juntem les dues variables, inqüestionablement aquesta persona va estar entorn a les 10 hores estirat. És que és de pel·lícula total. És inqüestionable. Ho veieu, no? I després es va manipular el cos. El van incorporar, no? El van penjar. El van incorporar quan ja estava rígid i el van penjar. Malauradament, alguna de les preguntes de la criminalística... Però això sembla l'ABC, no? En teoria, un metge forense, això, no? Bueno, sí. I en tot cas ho han fet malament, perquè si després es detecta, o per exemple, no, si s'ha penjat... Però per un cas... Hem vist moltes pel·lícules, que ara estem fent ja com un autèntic màster, amb aquestes pel·lícules de forenses que hi ha... Home, per això he dit-ho de Nit i Dia, clar. Per això arriba un moment, no?, que, exacte, en sèries com Nit i Dia, que ja, quan sents determinats comentaris, ja dius, aquí ha passat alguna cosa rara, no? Si queden marques... Per això els pares van voler... filtrar la fotografia del fill, com havia aparegut, perquè com que aquí no es feia cas, perquè la gent veieu com... Que deu ser duríssim per uns pares haver de difondre la fotografia del seu fill mort. Perquè li facin cas, que això se'ls va criticar moltíssim, i potser èticament sí que és veritat que els pares... Però és que els pares estan totalment... Devastats. Se'ls ha anat una mica de les mans i estan una mica anant a per totes, no? El que passa que en un cas així, no sé si és negligència... Manament comprensible, no? En un cas així, jo, òbviament, no explicaré anècdotes que en tenim... a centenars de persones anònimes que no han sortit als mitjans en quant a actuacions de determinats forenses a determinats partits judicials. Tot sigui dit que som un país que tenim grans metges forenses. Però tots són grans? No. Tots els policies són bons? No. Igual que els periodistes, no tots són bons. És el que tenim.
I aquí el que va passar va ser una negligència, ni més ni menys. O sigui, I matar un cadàver. Per la posada en escena a Teologia Suïcida, i aquí s'ha acabat. Va ser un acte dolós, va tenir la intenció aquest home de tapar res. Home, jo com a criminalista, les teories conspiratives és antagònic, vull dir, aquí no puc entrar. I crec que tot parteix d'aquí, o sigui, d'una negligència que en comptes de resoldre en el seu moment, ha quedat aquí. El que seria just, més que... bueno, si no es va fer investigació, que se'n faci, no sé com dir-te, no? Clar, perquè mi, seria l'única manera de... Per la part que em toca a mi, m'interessa saber per què la dona no està també implicada en denunciar aquesta negligència. Doncs aquests interrogants els haurem d'acabar de resoldre. De moment, Lluís Duque, moltes gràcies per venir, per aportar-nos una mica més d'informació d'un cas que, com veiem, no només no està tancat, sinó que encara queda allò molt temps per córrer.